Bon dia, escola. Comença el butlletí que m'hem molat. Som la classe de 5è i som la classe de la cançó popular menorquina. Notícies de la setmana. Aquest curs han arribat nous companys, el Mohamed i na Ritash. Esperem que ens ho passem molt bé. Bon dia, jo soc el Mohamed, vinc del Marroc. M'agrada molt l'escola. Bon dia, jo soc la Ritash i jo també venc del Marroc. Mi color preferit és el rosa. Educació física estem fent jocs populars i tradicionals. Ha estat molt divertit. El català estem fent em sense H, em amb H i amb AMB. A música estem tocant amb instruments i estem practicant la cançó L'amo de Sant Carabasso. A matemàtiques, en César ens mostra coses noves, com comprendre més les divisions, operacions combinades, fer restes sumant, fraccions i moltes coses més. A castellà estem fent un repassó del primer trimestre. A ciències, amb la Carmen, estem fent la matèria i els canvis d'estat. Amb la Vicky estem repassant les diferents èpoques històriques. Personalment m'agrada molt i és superinteressant. Hi haurà un acudit. Què li diu una paret a una altra paret? Es veien al cap de cantó. Per cert, la cançó d'aquesta setmana és La ciutat de Parella i la canta el grup 6 de Ponent. La cançó explica la llegenda d'una ciutat enfonsada al mig de la mar a prop de Ciutadella. I que es desencantarà si es troben 7 Joans i 7 Joanes a sa vorera de la mar. Encara teniu avui demà per anar a veure una activitat al Museu de Menorca que es diu Música, ritme i joc. Un viatge emocional amb l'ukelele. Día 31 també hay una activitat molt interessant a la Parc Albufera d'Esgrau. Endevinalles de la setmana. És curt i és fred, i és un mes. Quin és? Solució, febrer. Exacte, hi ha un refrany que diu febreret, curt i fred. Anem cap a la segona adivinalla. Atenció. Carnestoltes quan vindrà, el dijous jardí quan serà, el mes de febrer segur. Quin dia ho saps tu? Per saber el dia 5 per 2 més 2 hauràs de trobar. Solució, el 12 de febrer.
Açò és acabat. Esperem que us hagi agradat. I fins aquí el butlletí del divendres al matí.